Vols estudiar una disciplina artística? La teva opció són els graus en ensenyaments artístics superiors. Amb els ensenyaments artístics superiors pots obtenir un títol oficial de grau equivalent al grau universitari a tots els efectes. T'agradaria ser músic, restauradora d'obres d'art, dedicar-te a la dansa, ser una gran dissenyadora o un actor o actriu? Quines són les disciplines? Art dramàtic, conservació i restauració de béns culturals, dansa, disseny i música. Aquests estudis estan acreditats per l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. És una oferta que no pots deixar escapar si vols formar-te en una disciplina artística dins l'Espai Europeu d'Educació Superior. Quant duren? 4 anys acadèmics. Tindràs la sort d'estudiar amb grups reduïts, amb un acompanyament personalitzat i amb professorat reconegut en el món professional. Faràs pràctiques en empreses i en institucions capdavanteres. Obtindràs un gran nivell d'especialització. Podràs participar en programes de mobilitat internacional. Per accedir als ensenyaments artístics superiors, cal tenir el títol de batxillerat o haver superat la prova d'accés a la universitat per a més grans de 25 anys i superar una prova específica d'accés. Quan acabis, podràs entrar al món laboral o continuar els estudis de màster i doctorat. Sigui quina sigui la teva decisió, no t'aturis. Al teu costat en la tria educativa. Si tens dubtes, t'ajudem a decidir. Troba tota la informació que necessites a triaeducativa.gencat.cat.